El primer que m'agradaria fer és donar la benvinguda a la ciutat al nou director de l'Agència de Residus de Catalunya. Moltes gràcies per la visita. Tenim una relació excel·lent amb l'agència, molts projectes en marxa. L'agència té una història de suport als projectes innovadors de la ciutat molt alt, com es referma la convocatòria que avui hi ha sobre la taula, i per tant moltíssimes gràcies per la visita i per venir a conèixer, poder interlocutar directament sobre un d'ells, aquesta nova subvenció. També donar-vos la benvinguda a tots els mitjans que ens acompanyeu. La veritat és que avui és un dia important i per això també us donem les gràcies de voler compartir amb nosaltres. Després, abans de cedir la paraula al director, també tindré unes paraules d'agraïment per als tècnics de l'Ajuntament, que primer expliquem per què som aquí. Com sabeu, la ciutat ha fet una aposta per un nou contracte de neteja i recollida de la brossa. Hem volgut ser innovadors en aquest contracte. Sabeu que sobre la taula hi ha, per convicció i per necessitat, nous requeriments a nivell europeu, a nivell estatal i, com no, també a nivell de Catalunya sobre els objectius que hem d'assolir, sobre els objectius que hem d'assolir per tant per cent de recollida selectiva, i que fa molt de temps que estem en una mena de meseta, d'altiplà, en el qual aquest tant per cent no varia de manera significativa. Per tant, el que això significa és que hem d'apostar per noves accions, per incrementar el tant per cent de recollida selectiva i, per tant, ser més curosos en la cura del medi ambient. A l'aposta de Mataró, referendada amb aquesta subvenció, al qual agraïm a l'agència de gairebé 4 milions d'euros, aposta, en primer lloc, com vam explicar, amb el nou model quan vam presentar el contracte, aposta per un canvi en la recollida comercial, una aposta per la porta a porta comercial en els principals eixos productors de la ciutat, amb especial focus al centre històric de Mataró, amb aquests nous models de contenidors que substituiran els contenidors permanents. També fer pilots de porta a porta tradicional o l'habitual en les urbanitzacions de la nostra ciutat i en algun barri. I en tercer lloc, com va comentar el regidor el seu dia quan vam presentar el contracte, aquests contenidors tancats en clau, que seria la darrera de les accions previstes. I com us deia, sabeu que Mataró ha fet una aposta molt clara per ser un referent en prosperitat, en justícia, i com hem comentat moltes vegades, no pot haver justícia sense alguns valors que l'acompanyin. La igualtat i, en aquest cas, la sostenibilitat i la cura tant de la ciutat com del nostre entorn. Acabo donant les gràcies de nou a l'agència, al seu director i també a tot l'equip tècnic que ha treballat en la redacció d'aquests projectes, que demostren que ho han fet molt bé perquè tenim aquesta subvenció de gairebé 4 milions d'euros. Doncs res, hola a tothom de nou, i primer de tot, igualment agrair l'acollida de l'alcalde de l'Ajuntament de Mataró, on ja ens hem trobat, hem fet una primera reunió que, a part de tot el que veníem a explicar, a compartir amb el que suposa aquesta subvenció, hem conegut i hem revalidat en projectes, i l'aposta que fa l'equip de govern de Mataró per aquesta ciutat és un exemple també pel país, perquè ara és un moment que, i comparteixo absolutament el discurs i els valors que encomanava l'alcalde, o sigui que, a part que Europa pugui imposar o posar uns objectius, el que hi ha és una determinació, unes creences, una voluntat que li posem i que li hem de posar, i que com a agència de residus el que volem és ajudar a que sigui així i fer costat als ajuntaments i als altres agents que vagin en aquesta línia. Ara és important l'itinerari que començarà a Mataró, que estem convençuts que serà modèlic per a grans ciutats, com ho és també Barcelona. Els últims dies hem estat al costat de l'Ajuntament de Barcelona per la implantació del barri de Sant Andreu, de la recollida porta a porta, però, com diem, ara és l'hora de les grans ciutats, i Mataró, en aquest cas, ha rebut aquesta subvenció
de 3 milions i mig d'euros que li permetrà impulsar diferents iniciatives, com explicava l'alcalde, i amb 128.000 habitants és una altra gran ciutat que s'està esforçant per millorar aquest nivell de recollida selectiva i que es posa al capdavant, no? En aquest model que volem que sigui de país, que ja hi ha molts municipis que han fet un pas endavant, les grans ciutats ara els hi toca i Mataró està al capdavant. Mataró l'any 2020 ha recollit selectivament el 35% dels seus residus municipals. La mitjana a Catalunya és el 46%. Per tant, l'aposta que fa Mataró és per millorar aquests resultats i segur que ho farà, és valenta, és determinada, és amb convenciment i els felicito i ens posem a disposició, una per la convocatòria, per rebre aquest ajut d'aquesta convocatòria que havia fet l'Agència de Compra Pública d'Innovació, però és perquè el projecte era bo, no és que per altra argumentació, sinó que el projecte mereixia això. Per tant, el felicito la feina, la implicació política i també faig extensiu aquesta tasca tècnica que han fet l'equip de Mataró i, com no, també de l'Agència de Residus. Cal que, com deia, les grans ciutats i l'àmbit metropolità avancin en la implantació d'aquests models eficients i amb sistemes de recollida, com deia, eficients, com el porta a porta i pel pagament de generació, que també comentava l'alcalde, conegut com a taxa justa. Amb la recollida porta a porta el que fem és obtenir uns índexs molt més grans. Passem directe del 60 al 85% en un mes. Per exemple, el cas que deia de Sant Andreu, per exemple, en un mes han passat de 36, 37, 38 al 78%, això en tan sols un mes d'aplicació del porta a porta. Com deia, està implantat a 230 municipis i dona servei a 600.000 habitants, per tant, ara cal acabar d'abordar, com deia, les grans ciutats. Ha arribat aquesta hora de les grans ciutats, l'àmbit metropolità, amb aquests models eficients de recollida, amb algunes altres modalitats que també explicava l'alcalde. En això el que farem és acabar d'arribar a fer un salt molt qualitatiu amb els objectius del que marca la Directiva Marc de Residus que Europa marca. Concretament amb els ajuts de compra pública d'innovació, aquests diners que hem dit que avui anunciem o que avui expliquem que arriben a Mataró, volem posar de relleu aquesta importància d'aquests ajuts i la implicació de l'Agència de Residus en poder-ho fer. En aquest cas, aquesta convocatòria eren 10 milions d'euros, procedents inicialment d'un fons FEDER, però finalment aportat per la Generalitat, que ho han rebut 7 ens. Hi ha el Consell Comarcal de la Conca de Barberà, la Mancomunitat de Recollida d'Escombraries de l'Urgellet, el Consell Comarcal del Ripollès, l'Ajuntament de Manlleu, el de Manresa, el Consell Comarcal del Baix Camp i l'Ajuntament de Mataró, que és el més dotat i el de la ciutat més gran. Són tots projectes altament innovadors que ens permetran, estem convençuts, fer un pas endavant molt significatiu i que serviran també per als altres ens locals com a exemple. Inclouen diferents sistemes de recollida porta a porta, contenidors intel·ligents, la individualització dels usuaris, que això és imprescindible per la corresponsabilització de la generació i la recollida dels residus amb la implantació d'un sistema de taxa justa. Tornant una mica als ajuts, aquests permeten finançar el 50% del cost del servei. Per tant, aquí també és la implicació de l'ens local. L'Ajuntament de Mataró ha rebut aquests més de 3 milions d'euros i, com deia, és la que involucra a més població, amb diferents etapes o parts que comentava l'alcalde. Dels altres ens públics, el Consell Comarcal que han rebut aquesta subvenció, el Consell Comarcal del Baix Camp rebrà 425.000 euros per implementar un sistema de recollida per fer front a la complexitat turística que té aquella comarca, amb Cambrils, Mont-roig del Camp i l'Hospitalet de l'Infant. O, com deia, els altres llocs són el Consell Comarcal de la Conca de Barberà, amb 1,5 milions d'euros, la Mancomunitat de Recollida
de l'Urgellet amb gairebé 1 milió d'euros, el Consell Comarcal del Gironès amb 384.000 euros, l'Ajuntament de Manlleu 1.200.000 i el de Manresa 2 milions. Si em permeteu, en el cas de Manresa és també una altra gran ciutat, com Mataró, encara que una mica lluny dels habitants, però igualment són 77.000 habitants, ha rebut aquests 2 milions per implementar el model eficient de recollida i allà preveuen tancar contenidors a la via pública de les fraccions resta, orgànica i envasos. També recollida porta a porta de les 5 fraccions a mitjans i grans productors i establiments d'ingressos comercials. Voldria també, breument, destacar Manlleu, que també és un nucli amb un cert volum de població, 20.000 habitants, que amb una proposta de recollida selectiva eficient combinarà el porta a porta i àrees tancades amb control per habitatges disseminats. Tots ells implementaran sistemes de taxes justes i s'afegiran a municipis com Argentona, Miravet, Rasquera i Vilablareix i que estan cobrant ja les persones usuàries en funció del seu comportament i demostrant l'assoliment dels alts ratis de recollida selectiva. Els resultats que es vagin assolint als 7 projectes pilot, dels quals tindran també sempre l'acompanyament de l'agència, amb sessions i pel que faci falta a la plena disposició, seran públics i estaran a l'abast, com deia, de tots els ens locals de Catalunya perquè acabin de ser referència per ells. Llavors volia aprofitar, canviant una mica de tema, encara que és un tema cosí, diguem, l'anunci d'uns ajuts econòmics nous per al foment de la recollida selectiva, que ha de ser també un ajut pels municipis de tot el país. El passat 7 de juliol l'agència va publicar les bases reguladores per projectes del foment de la recollida selectiva de residus municipals finançats amb fons europeus Next Generation i en res, aviat, publicarem la convocatòria i establirem el període de presentació d'ajuts, de sol·licituds, fins al 15 de novembre perquè a la primavera de l'any que ve pugui, si tot va com preveiem, puguin atorgar-se. Aquesta convocatòria està dotada amb un import de 22 milions d'euros, que és la convocatòria més gran, que és una convocatòria molt gran de finançament i, a més, l'import màxim de finançament d'una actuació és del 90%. Els beneficiaris, en aquest cas, poden ser, com he dit, els ens locals, amb competències en recollida selectiva i autocompostatge, una línia d'ajuts i una segona línia per productors de residus comercials i industrials que siguin assimilables als municipals i això vol dir empreses, associacions, gremis, fundacions, entitats sense ànim de lucre. En aquest cas, en aquesta ocasió, focalitzem els ajuts en 3 residus, que és l'orgànica, els tèxtils i els olis vegetals. Per tant, aquí hi poden haver 4 tipus de projectes, tot això ho podeu veure en les bases i qualsevol també dubte o que hi pugui haver, l'agència està al vostre servei. Dit això, aquestes dues grans coses que volíem explicar avui aquí, ens posem a disposició també de vosaltres per si s'ha d'aclarir alguna cosa, felicitar un altre cop l'Ajuntament de Mataró i de la resta d'ajuntaments i ens que han rebut aquesta ajuda i esperonar als altres que s'apuntin al canvi, que s'apuntin al canvi i al compromís, que no només és una obligació en termes de directives, que també, i que comporta sancions, sinó que és una convicció i una aposta ferma de part nostra. Jo volia preguntar, crec que ja ho havíem explicat algun cop, però amb aquest nou projecte, fins a quin percentatge es vol aconseguir de recollida selectiva? En quin estem ara i en quin es vol aconseguir en aquest projecte? L'objectiu és arribar com a mínim als 100% que marquen les directives europees. Hem d'arribar al 60-70% de recollida selectiva. Progressivament. Jo crec que el que ha dit el director és important. Hi ha gent que ho fem convençudament i per qui no s'ho cregui ha de saber que recollir la bossa i gestionar la bossa serà més car perquè serem sancionats. Que a vegades la gent té la sensació contrària, pensa que la bossa val diners i que això surt gratis. Com pitjor ho fem, més diners haurem de pagar.
encara que la motivació, per aclarir-ho de vegades, diu, no, bueno, com ja pago, no?